La seu del Partit Popular de la Pobla va estar oberta este dijous 5 de juny per a celebrar, per primera vegada, les primàries a la presidència del partit en àmbit nacional, després de la dimissió de Mariano Rajoy fa unes setmanes. La militància podia votar entre 6 candidats: Soraya Sáez de Santa María, María Dolores de Cospedal, Pablo Casado, José Ramón García, García Margallo y Eloy Cabanes. Avui és un dia important per al Partit Popular. Anem a tindre la possibilitat, tots els militants, de dir quina persona volem que lidere el projecte nacional del Partit Popular. Se presenten 7 candidats i això demostra que des de l'afiliat de base fins a la persona que tinga un càrrec en el Partit Popular pot presentar-se i pot presentar-se a líder del Partit Popular si considera els apoyos necessaris. La seu del PP en la Pobla va ser el col·legi electoral per als militants locals de Benaguasil, Benissanó i d'una agrupació de municipis del Camp de Túria. Diferents urnes per a que trien el que ha de ser el futur líder del partit. Yo como militante del Partido Popular me parece muy bien y correcto el que a las bases se les dé y se les transmita lo que puedan opinar libremente. Que hay que aprovecharlo, ya que nos preguntan, pues evidentemente hacernos oír, ¿no?, lo que cada uno considera que sería mejor para el partido. Si en les primàries d'este dijous passen 2 candidats, tot es decidirà en un congrés a finals de juliol, on seran els compromissaris els que finalment decidisquen qui és el nou president del PP. Segons les normes de la votació, podria passar uno o podria, lo normal és que passen 2, per qüestions de límits en el número de vots. Si passen 2 i és 2 persones, entre el dia 20 i 21, que serà, farem un congrés en Madrid, serà on se decidisca a uns compromissaris definitivament elegisquen a uno dels 2 candidats. Els afiliats han pogut dipositar el seu vot entre les 9 i mitja del matí i les 8 i mitja de la vesprada. La Comunitat Valenciana és la tercera amb més militants que poden votar.